que falta que estic, no hi ha manera de que aquests nens aprenguin a llegir, només pensen en jugar a fer dolenteries. Què podria fer? No pateixis, jo et donaré la solució. I tu qui ets? Què fas aquí? Jo sóc el mag lletrat. I què penses fer? Jo no res, ho faràs tu mateixa. Pren aquests bombons i dona-li als teus alumnes. Pren aquests bombons màgics i dona als teus alumnes. Demà mateix ja sabràs el resultat. No et passarà res dolent, oi? Si vols que se t'acabin els teus problemes, confia en mi. Però jugar que no queda remedio. Mireu, nens, avui com que us heu portat molt bé, he pensat donar-vos un bombó a cadascú. Oh! Cap de menjar ara mateix. Cap problema, senyoreta. On som? A la classe, però em trobo una mica estrany. Està passat a menjar-nos el bombó. És el que vam allà. Sembla humà. Efectivament, sóc el mag del País de les Lletres. I em dic mag lletrat. I què penses fer amb nosaltres? Això, Què penses fer amb nosaltres? doncs ensenyar-vos que les lletres no són tan dolentes, poden ser molt divertides. Però deixem de xerrar, que comença la desfilada. Lletres! Endavant! Endavant! Hola, nen, jo soc la lletra G i a mi em poden existir aquest girassol i aquesta galeta. Aquest girassol li agrada molt ser un girassol i aquesta galeta molt ser una galeta. Adeu, nens, me'n vaig a jugar a la granja amb els gossos i les gallines. Calleu, que ja correm. Siguerà, no t'amaguis darrere meu. Crec que us hauria de contar el conte del cavall Pogar i les 100 cintes. No li feu cas a aquesta lletra, no calla mai. Sempre conta contes, però nosaltres ja estem acostumades. I quan ens cansem, ens mengem una coca. Adeu, nens. Ens anem a acordar els camells amb cintes. Dau, dona'm el dit. No puc, que porto el lòmino. Doncs deixa-la allà a la dreta. Ets una dominant. T'haurien d'anar a dormir, que aviat seran les 10. Adéu a tots! Què? Com va? Aquestes lletres són molt simpàtiques. No hi ha més. Això. M'ho estic passant d'allò més bé. Apa, Max, fes que vinguin més lletres. Tranquils, que ja venen. Saluda, soldat, que som a l'escenari. Senyor S. Senyor S. Sigui tot saludat. Siguin tots saludats. Saludi vostè al sense el mar. Saludi vostè al mes i al soldat i al mag. Salut, nen, salut, ma. Oi que sembla una serp de la selva? I tant, i tant!
ajuden a unir totes les lletres i per això són tan importants. Doncs ara que ja ho sabeu, em vaig a ficar hores al meu reine. Fins aviat. Lila, per què sembla que et falti oli? Aquesta lletra sempre canta. Sí, sóc una cantant fenomenal. Anem, marxem, Lila, que sento el telèfon i deu ser la Lali. Ei, nois, que això ja s'ha acabat. Anem a posar les taules i les cadires al lloc. Ara que ja havia agafat el bus. Aquestes lletres estan com un llum. I no poden passar les unes sense les altres. Jo ja tinc ganes de tornar a la classe. I tu què faràs? Aniré a buscar altres nens que no vulguin aprendre ni a llegir ni a escriure i els portaré cap aquí. Au, ja us podrem menjar el bombó. No et creuràs el que ens ha passat. Conteu, conteu. A un país llunyà hem viatjat. Al país de les lletres. No sé la veritat d'això. Sí. I com ha anat el viatge? Molt bé, i hem après una cosa molt important. I quina és, si es pot saber? Que aprendre a llegir i a escriure és molt important. I molt necessari. Oh, quina sorpresa més agradable. I ja estem llestos perquè ens aprenen a estudiar i a llegir. Ai, quina sorpresa més agradable. No m'ho puc creure. I gràcies al mag i els tractes bombons màgics. Gràcies a Déu m'estic. Ja ho sabeu, nens i nenes, si apreneu a llegir podeu viure aventures meravelloses com els nens i nenes d'aquesta història. Ara aniré a buscar altres nens que no vulguin aprendre a llegir ni a escriure. Fins un altre dia. Hola, em dic Laia i he fet d'alumne 4. Hola, em dic Jana i he fet d'alumne. Hola, em dic Carolina i he fet de cirera i de nena. Hola, em dic Carme i he fet de lletra D i de lletra L. Hola, em dic Montse i he fet de lletra G. Hola, em dic Verònica i he fet de lila i de R. Hola, em dic Carla i he fet de mestra. Hola, em dic Aniol i he fet de mà. Hola, em dic Albert i he fet d'alumne 3. Hola, em dic Carla i he fet de dau. Hola, em dic Adela i he fet de soldat. Hola, em dic Pia i he fet de valor, de lletra C. Hola, em dic Pau i he fet d'alumne 1. Hola, em dic José Luis i he fet d'alumne. Hola, em dic Eri i he fet d'alumne 3. Hola, em dic Raül i he fet de raïm. Hola, em dic Laia i he fet de balma.
A l'antic clara i fet de reina dels vocals. A l'antic no hi he fet de lletra L.